Un any més, la nit de Reis va ser màgica a Vilablareix. Ses Majestats dels Reis d'Orient, acompanyats de la comitiva reial, van recórrer els carrers del poble repartint caramels i il·lusió a grans i petits. Jo li demano un escalèstric i unes quantes coses més que encara ja no me'n recordo. Jo li demano un llibre per fer mandar les altres manualitats. Un iPad, uns patins de línia i una cosa de la Barbie. Una nina. Una bici, un diccionari en català i 2 jocs per la Wii. Mòbil. També una carpeta de maquillatge i ja està. Unes ulleres infrarroixos. Un cotxe teledirigit, una càmera de fotos, unes bambes de futbol i no sé. Al final del recorregut, a la plaça del Perelló, l'alcalde David Mascort va donar la benvinguda a Ses Majestats als Reis d'Orient, que enguany venien acompanyats de la Nisanca i en Racai, els patges encarregats del llibre blanc i el llibre negre, on s'hi anoten els bons i els mals comportaments de la mainada. Després d'unes boniques paraules d'esperança, els més petits van poder pujar a saludar a Ses Majestats i demanar-los els seus desitjos. Us deixem amb algunes imatges de la nit més màgica de l'any.